Així podien veure l'era de l'ermita diumenge, un circuit marcat i un munt de ciclistes infantils participant del 6è Open BTT Infantil de Barcelona Nord. Com cada any per aquestes dates, els membres del Club BTT Viciats de Cardedeu organitzen aquesta competició on hi participa gent de moltes poblacions. Hem tingut més de 70 crius, 75 en concret, i la veritat és que ha sigut un dia molt maco, ens ha acompanyat el temps i el circuit ja el coneixem de tots els anys, espectacular, es pot veure des d'aquí a dalt, es pot veure quasi tot el circuit, i la veritat és que estem molt contents de com ha anat. A nivell esportiu hem tingut molts participants del club, i bueno, hem de destacar la tercera posició de l'Enzo Montefusco, que també ha quedat tercer de l'Open Infantil amb la seva categoria de principiant. Però bueno, en general tots han estat molt bé i la veritat que estem molt contents de com ha anat avui. A primera hora del matí, els joves ciclistes començaven a arribar a Sant Hilari, tots ells nerviosos i acompanyats pels seus principals fans, els seus pares, germans i avis, que no van parar d'animar-los durant la cursa. Al llarg de la carrera era normal sentir els crits d'ànim del públic, que a més donaven consells als seus fills. La setantena de participants estaven dividits en 5 categories diferents, prebenjamí, benjamí, principiants, alevins i infantils. En totes elles també cal destacar la participació masculina i femenina. Pel que fa als corredors locals, Enzo Montefusco va ser el ciclista més destacat. Va quedar tercer en la categoria principiant. El cardedeuenc, que va esforçar-se al llarg de tot el circuit, va aconseguir sobresortir del grup des del principi. No és el primer cop que Enzo queda classificat en una cursa. En la penúltima cursa de l'Open Infantil de Barcelona Nord, celebrat a la Garriga, va optar per un lloc més modest, en setena posició, però a Centelles també va aconseguir ser el tercer millor classificat, seguit del seu germà Bruno. Han acabat totes les carreres, Jaume Fort, regidor d'Esports, va ser l'encarregat de donar les copes als tres primers classificats de cada categoria. El Club Ciclista de Lliçà d'Amunt va ser un dels grans guanyadors. 8 dels seus integrants van aconseguir pujar al podi. Molt bé, perquè he quedat tercer a l'Open, tercer, i fa, bueno, quasi tota la vida fa que corro. Quasi tota la vida. He quedat quart perquè a la pujada era molt mala, la pujada. Hi havia molta herba i les rodes se m'han posat al canvi, em costava més canviar-la. En aquesta cursa he quedat més o menys com pel 9è o 8è i mira. I perquè t'ha costat molt o...? No, bueno, una mica. Ja quan he arribat tenia un flato. Però per què t'ha costat? Què hi havia d'aquí? No, que les pujades i els nens que es fotien al mig i tot. He estat a punt de caure i... La cursa m'ha anat bé, m'ha costat una mica. He quedat al 12è i perquè allà costava molt. Vinga, Laia! I ja està. A mi m'ha anat bé, ha costat una mica, he quedat al 10è i no sé, costava una mica.